I dos jugadors de la cinta manera de l'XP, com titular, com es podria ser igual, però són el Roman Montaller. I també Vanes Llorca, jugador de la cinta manera, com a testimoni. I ara les persones importants, els ajudants de l'home que intentarà per Rodríguez, el Marc Terricatas i el Luis Antonio Ferrar són els ajudants de l'home rècord. Sí. Que soni la música. S'ha oblidat la pilota. I donem la benvinguda a l'home.
un nou rècord Guinness de física una pilota de bàsquet amb una sola indicador. Dos cantats de Netflix. Mira. Això seria el nou repte. Feu imaginant que anessin traient la roba, seria el nou repte per això. Que el comences a treballar. Va. Queda molt ja. Ahí te se cruza. A punt d'arribar als 6 minuts. 5 minuts 40 segons. Nou rècord Guinness superat. Per primer que no queda encara en aquest any ja l'havien organitzat per la Fundació Nicolau, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sabadell, de la Fundació de l'Esport Sabadell, de la Banc Sabadell, de l'UNIC i també de la resta d'esports del club que col·laboren amb les seves pancartes al pavelló.
Sousa.